baixa encara. Últims retocs abans de començar la festa. Geganters, músics i públic a punt per gaudir un any més de la Festa Major del Poble Sec. Volem arribar a tota la gent que vulgui vindre al Poble Sec. No fem, no tenim posat metes ni estereotips ni res. El que vingui, benvingut és. Fins a 13 colles geganteres d'arreu de Catalunya han recorregut els carrers del barri vestits de gala. Una festa, la del Poble Sec, que com sempre compta amb un fort esperit familiar. Els gegants són divertits. Bueno, está muy bien, los críos se divierten bastante y hay bastante ambiente. M'agrada molt perquè són molt variades. Hi ha pues, concursos així de menjar, concursos de fotografia. A part, igual, que més m'agrada són els concerts que es fan a la nit. El tret de sortida oficial, però, l'ha donat el pregó. Aquest any, a càrrec de Joaquim Pérez, responsable d'un restaurant obert al Poble Sec ara fa 100 anys. I un petit reclam per la meva dona, que sempre m'ha ajudat, que hem estat lluitant tots dos junts per anar tirant endavant. Moltes gràcies i que tinguem bones festes. Ui, per mi ha sigut una muntanya, estic acostumat al públic, però això és massa, eh? Oh, bueno, és que a mi, per mi és la vida, perquè jo he nascut aquí i tinc un negoci sempre, sempre m'han tingut deferència, i què puc dir? La nit ha seguit amb diverses propostes, com aquest concert d'All Green, una banda formada al Poble Sec. I qui vulgui més festa, té temps fins al dia 27.